Camós ja ho té tot a punt per celebrar la Festa Major del Roser aquest proper cap de setmana i ho farà amb una major implicació dels joves. I és que l'Associació de Joves de Camós ha estat un dels organitzadors de les celebracions i porten novetats respecte a l'any passat. És el cas de la primera edició de les Olimpíades Populars de Camós, que es faran aquest proper dissabte a partir de les 10 del matí a la plaça de l'Ajuntament. Es tracta d'una activitat adreçada a totes les edats, a partir de 6 anys, i que consistirà en realitzar diverses proves tan curioses com tir de bala de palla, cursa de sacs gegants o un campionat de dos cavalls. Farem diverses proves, pageses, que diem, no? Hi ha tir de bala de palla, cursa amb bala de palla rodona, cursa de sacs, concurs de persones d'atura, que és doncs, una persona amb els ulls venats haurà de portar uns pollastres a dins un tancat, i bueno, doncs, són unes olimpiades, al final hi haurà uns premis, però que els premis és el de menys, és passar-s'ho bé aquell dia i bueno, creiem que pot estar bé com a novetat. A banda de les Olimpíades Populars, els joves també són els encarregats de portar el dinar popular que es fa a continuació al pavelló municipal. Dissabte al vespre, l'Associació de Joves posa el punt i final a la jornada amb l'obra de teatre. Aquest és el tercer any que la representen i per primera vegada és una producció 100% creada per ells. A banda de les seves activitats, durant el dissabte i també diumenge, hi haurà un parc infantil amb inflables al camp de futbol de 4:45 de la tarda a 9:15 del vespre i s'oferirà un berenar per la mainada al pavelló a les 5 de la tarda. Diumenge, la segona jornada de festa començarà a les 12 del migdia amb un ofici solemne, acompanyat musicalment per la coral Les Estunes. Tot seguit, a 1:45, se celebrarà el pregó al pavelló, que enguany anirà a càrrec de la doctora Carme Mariscot Bas. Per cloure la Festa del Roser, a partir de 4:45 de la tarda, també al pavelló es faran sardanes, concert i ball de fi de festa amb l'orquestra Rosaleda.